En l'assolellat matí del 6 de desembre, dia de la Constitució espanyola, va tenir lloc en el Saló de Plens de l'Ajuntament de l'Eliana l'acte de jurament dels Premis Ciutadania en la seva 10a edició. Aquests guardons, que s'atorguen des de 2008, es juren a aquells col·lectius o a veïns i a veïnes del municipi amb l'objectiu de reconèixer la seva labor en diferents àmbits o categories com la cultura, empresa, comerç local, educació, esports o acció social. La novetat d'enguany ha consistit que la ciutadania podia proposar candidats per a optar a aquests premis. Els premiats van ser rebuts, com ja és tradició, a les portes del consistori amb música de dolçaina i tabal. A més, l'Escola Coral de l'Eliana va obrir l'acte interpretant unes cançons que van ser molt aplaudides. Enguany, els guanyadors, per categoria, han sigut millor expedient acadèmic de l'IES l'Eliana per a l'alumna Maria del Carmen Martí Carrascosa, educació per al Centre Municipal de Formació de Persones Adultes, comerç i empresa per a la ferreteria de les Germanes Giner, esports per a l'Associació de Clubs Esportius de l'Eliana, ciutadà exemplar per a Paco Puchal Mulet, destacat pintor i president de l'Agenda 21 local, cultura per a l'actriu elianera Lola Moltó i el Premi In Memoriam, que va ser arreplegat per la seva vídua, per a Paco Coll Soler, destacat veí i membre del Centre d'Estudis Locals recentment mort. L'alcalde de l'Eliana, Salva Torrent, va tenir paraules d'elogi per a les persones i entitats premiades, destacant la labor de cadascuna d'elles. Valoració més que positiva de l'acte d'avui. Són 10 anys ja celebrant estos Premis Ciutadania i al final la gent no vol que li reconeguen res, però quan li ho reconeixes estan contents. Jo crec que això també és una tasca de fer poble, estem fent poble des d'ací i per tant jo crec que és el camí que hem de continuar. En definitiva, dir que estem molt contents de lo que hem fet avui així, que continuarem treballant per este camí i continuarem fent esta Eliana de la qual totes i tots ens sentim orgullosos.